Dolors Camats, coordinadora nacional d'Iniciativa per Catalunya, benvinguda al Matí de Catalunya Ràdio. Hola, bon dia. Ahir vam fer balanç d'aquest primer any amb Artur Mas. Avui estem sabent coses. Ahir vam conèixer la voluntat del ministre Montoro de permetre que l'impost de dipòsits bancaris finalment es pugui implantar. Aquesta seria una via per recuperar una part d'ingressos si l'Estat no ens fa trampa, no? I posa un tipus ben baix. Sí, perquè si es mou el 0,1%... Exacte, com va fer amb l'impost de successions, o com preteníem fer l'impost de successions, ho han fet amb d'altres. Dolors Camats, no hi ha marge. Amb això estan d'acord, Iniciativa, quan el president diu no hi ha marge per fer més retallades i, per tant, aquí només hi ha una possibilitat, que és que via impostos, sigui l'impost de dipòsits bancaris o d'altres, es puguin pal·liar els ajustaments. No? Nosaltres estem d'acord amb això, però ja fa 2 anys. És a dir, ja no hi havia marge quan es van començar a fer segons quines retallades que avui es demostren, no?, que han tocat realment la garantia de l'estat del benestar. Per tant, el problema és estructural, ja ho dèieu. Hi ha una part que és evident, no?, que és ja no només de dèficit de finançament o d'estructural pel que fa al finançament de Catalunya, sinó d'impagaments amb l'Estat, però hi ha un altre gran problema estructural, que és el marc en el que es mouen les nostres economies, que és aquesta imposició de l'austeritat que el senyor Mas ha ajudat a construir. I vull recordar, no?, el canvi de la Constitució, l'article 135, en aquest cas del PSOE, que imposa que el pagament del deute passa per sobre del pagament de les escoles o els hospitals, i en aquest marc estem fent pressupostos, o les lleis d'estabilitat, la catalana, impulsada pel senyor Mas, o l'espanyola, votada pel senyor Mas, que també xifren no?, que ens marquen aquest terreny de joc en el que diuen que el límit de dèficit és el que ho mana i que el pagament del deute passa per sobre de tot. Per tant, per tenir un altre tipus d'alternativa, el que ens cal és destruir aquest marc. Si no, aquest any incomplirem el límit de dèficit, igual que l'any passat, igual que l'any que ve, perquè, a més, el greuge dels pressupostos de l'any vinent, del 2014, és que en bona mesura estan suportats per uns ingressos ficticis. I quan se li pregunta això al conseller Mas-Colell, la resposta sempre és sí, nois, però si no complim i no paguem el deute i no paguem els interessos del deute, aleshores no ens refinançaran i, per tant, no podrem continuar endavant. Però avui qui està refinançant en aquests moments, no?, qui està garantint la tresoreria i els pagaments de la Generalitat és en bona mesura el fons de liquiditat de l'Estat, és on la Generalitat pot anar a buscar, no?, la liquiditat per fer pagaments. I, per tant, posats a incomplir, el que nosaltres li hem dit sempre en el govern de la Generalitat, és posats a incomplir els pressupostos, que els incomplireu, perquè que enguany el límit no es complirà, insisteixo, com l'any passat no es va complir i com el 2014 no podran complir, doncs fem-ho de veritat fent els pressupostos que ens fan falta, aquells que la Generalitat, amb la majoria que tingui, Convergència abans amb el PP i ara amb Esquerra, considerin que haurien de presentar. Fins que el fons de liquiditat no arribin diners i no es puguin pagar les nòmines. Però no li hem de poder dir a l'Estat que ens plantem també, en aquest sentit, i no hem de... És a dir, de debò algú es pensa que l'estat espanyol deixaria caure una economia com la catalana o la societat catalana des del punt de vista del que és raonable? Dir, escolti'm, és que estem garantint la nostra sanitat, la nostra educació, els serveis bàsics a la nostra població, pagant les beques menjador, o és igual, o els serveis que siguin. Jo crec que el que hem de llançar és precisament aquest repte, no a toro passat, a final d'any veient que no hem quadrat, malgrat totes les retallades que s'hagin fet, sinó precisament com un pols polític d'entrada, no? Per tant, aquella proposta que feia Oriol Junqueras des de Brussel·les no estaria molt lluny d'això que està dient vostè, no? Jo crec que és diferent. És a dir, una cosa és proposar, no?, que la societat catalana faci un pols i l'altra és que políticament el govern de la Generalitat presenti un pols a l'Estat dient-li, escolti, el que vostè m'exigeix com a compliment de dèficit és incomplible. Primer, perquè hi ha un mal repartiment dels límits de dèficit. L'Estat es queda un paquet més gros del límit que ens permet Brussel·les quan la gestió dels serveis bàsics la fan les comunitats autònomes. Per tant, aquí ens podem plantar unes quantes comunitats, em fa l'efecte. No només Catalunya està en aquesta situació. I això ho hem recolzat al president de la Generalitat des del primer dia, des dels partits de govern i els de l'oposició, dir-li, plantem-nos en això. Però, clar, aquest plantar-se vol un pols polític. Sí, però li insisteixo, una plantada, i no vull fer-me pesada, Sí. però una plantada a un pols a l'Estat és tancament d'aixeta del fons de liquiditat i haver de sortir al balcó de la Generalitat a dir-li als ciutadans
que la Generalitat és de cartró pedra perquè no pot pagar les nòmines i no pot pagar proveïdors ni pot pagar ningú. Però miri l'alternativa. Que és el que estan fent amb les farmàcies. Sí, però miri què han fet l'alternativa. Què ha passat el 2013? En comptes de fer això, la plantada, han dit no fem pressupostos perquè així no fem retallades. Que ha estat enredar-nos. Perquè el pols a l'Estat no s'ha fet, perquè el límit de dèficit s'ha anat acatant a mida que s'ha anat imposant i quan s'ha modificat s'ha anat acatant. Per tant, pols ni un, repte ni un, desafiament ni un, i en canvi hem assumit tot el límit de dèficit, això sí, explicant que com que no hi havia pressupost no ho fèiem. Doncs impugnem aquesta estratègia també, no? El que hem dit des d'Iniciativa i Esquerra Unida és precisament tot el contrari. Escolta'm, els pressupostos serveixen per presentar-se a l'Estat i dir-li aquests són els pressupostos que necessito, no jo, govern de la Generalitat, sinó la meva gent, i presentar-se a l'Estat i negociar-ho, no? I amb aquest instrument polític és amb el que aleshores es pot negociar, hi pot haver negociació sobre el FLA, sobre els pagaments o sobre el que calgui, però no fer pressupostos, que és la situació que hem viscut en aquest 2013, no ha evitat en absolut la mateixa situació de retallades i en canvi ha sigut més còmode per l'Estat, perquè ningú li ha plantejat que això no és sostenible. Ahir Joan Herrera deia, després de veure aquests pressupostos i de fer un balanç d'aquest primer any de gestió d'Artur Mas, deia Artur Mas s'està començant a vendre el país en al·lusió directa en aquests 2.300 milions que no sabem d'on sortiran, però bàsicament perquè no estan concretades les privatitzacions o els processos de privatització que puguin venir. És evident que la situació econòmica aconsella que no s'endarrereixi molt el procés polític pel qual Catalunya en general i l'economia d'aquest país surti d'aquesta situació complexa que té, no? És evident, no? Però ja no és només el procés nacional o no és només la situació que vivim des del punt de vista de la voluntat del dret a decidir o de la voluntat de canviar la nostra relació amb l'Estat i de dir-li, escolta, la situació en la que ens deixa la sentència del Tribunal Constitucional després de l'Estatut no la tolerem, perquè la majoria de la població a Catalunya no les tolera, primer per dignitat, no? I això ho vam dir el 2010, i després per insatisfacció permanent i constant del que suposen el nostre dia a dia i a les nostres institucions. És igual si parlem de la llengua a l'escola com si parlem del finançament, no? Per tant, aquesta és una. L'altra és que, a més, la situació tampoc no ens permet molta demora des del punt de vista econòmic i social. És a dir, continuar insistint des de Barcelona, des de Madrid o des de Brussel·les en aquest marc que ara parlàvem, no? Que ens imposa l'austeritat com a única recepta per sortir de la crisi, ja no només es demostra injust perquè ens fa pagar en el dia a dia a la gent les conseqüències de la crisi i el rescat dels bancs, sinó perquè, a més, és que és terriblement inútil. És que s'ha demostrat que no tenim més ocupació, que no estem sortint de la crisi i que, és veritat, de la recessió es pot estar sortint, però amb conseqüències només per uns quants. I és que tenim una població més desigual. Tenim uns rics més rics i una gran majoria de la població que sortirà molt més empobrida i, sobretot, amb menys garanties i menys drets d'aquesta crisi. Per tant, és evident que no podem esperar. Què li diuen al governador del Banc d'Espanya que assegura que si Catalunya anés a la independència ens quedaríem sense euro, hauríem de tenir una altra moneda, aniríem a la fallida tècnica? És a dir, aquesta dinàmica en què hi ha declaracions sobre aquest escenari, lògicament admetia també en aquestes mateixes declaracions que Espanya tindria problemes també, Jo crec que una de les coses que hem intentat, com a mínim des d'Iniciativa, ser molt curosos en tot aquest procés és ni parlar de fórmules màgiques, no? Per mi em sembla groller quan algú parla de que amb la independència, escolta, només faltaria que passessin miracles pel carrer, no? Com sortir del discurs de la por de que si fóssim un estat independent això seria una ruïna i ens expulsarien de tot arreu, no? I, en fi, hem intentat ser molt curosos explicant que el que anem a fer és un procés terriblement complex, que és molt difícil, però que també és inèdit, i que en el marc de l'Europa comunitària això no ha passat, i que, per tant, depèn molt de com ho fem, dels processos, de si és un procés democràtic, de si és un procés pactat, de si és un procés en el que acumulem legitimitat, no només legalitat, sinó en el que legítimament anem avançant, ho fem d'una manera unitària i conjunta. Això té una força i unes conseqüències que ni el governador del Banc d'Espanya pot decidir què acabarà passant. Per tant, ni el discurs de la por ni el discurs del que tot és fàcil i automàtic, tot depèn molt de com a societat anem avançant en aquest procés de
que no sigui excloent, de que no ens deixem a ningú, de que sigui inclusiu de tota la societat catalana, de que estigui recolzat amb la legalitat i, si no, amb la legitimitat democràtica. És el que hem intentat advertir davant de coses que, perdó, però no es poden saber, perquè dependrà de com ho acabem fent. Aquest discurs que està fent Dolors Camats coincideix 100% amb coses que li hem escoltat al president Mas, també, i el senyor Duran Lleida, aquí assegut. Aquí la clau està en com es fa aquest procés. Això que ara deia Dolors Camats és formular una pregunta que sigui inclusiva. Dolors Camats hi ha insistit, Joan Herrera també, i ahir li deia al president Mas, miri, posi vostè la pregunta i així avançarem, perquè Iniciativa no l'ha volguda posar, aquesta pregunta, i a més ha dit, jo hauré de consultar després amb els militants, amb l'assemblea, perquè hi ha gent, i això ho hem vist a l'enquesta del Centre d'Estudis d'Opinió, hi ha gent d'Iniciativa que votaria sí a la independència i hi ha gent que votaria per un model federal, no? Quina és la proposta exacta que faria Iniciativa per aquesta inclusió en la pregunta? Mireu, nosaltres hem dit de fer una consulta interna perquè, entre altres coses, els nostres estatuts diuen que davant de temes transcendents doncs el partit ha de fer consultes a la militància. I, per tant, ja vam dir a l'Assemblea i vam acordar que quan la consulta sigui convocada nosaltres farem una consulta interna perquè la militància indiqui el sentit de vot o el posicionament que hagi de tenir el partit. Per tant, això és raonable des del punt de vista de la manera de funcionar del nostre partit. I si surt meitat i meitat, els donaran llibertat de vot o vostès faran... Home, perquè, clar, en algun moment hauran de decidir si fan campanya pel sí o pel no, vostès. Clar, però, és a dir, jo no m'imagino un procés en el què la direcció, l'organització, el Consell Nacional d'Iniciativa, l'executiva i la direcció no explica quin posicionament tenim, i per tant no m'imagino escoltar i a veure què passa, sinó que m'imagino nosaltres propiciar el debat, evidentment, encarant-lo cap a una direcció o una altra. I quan parlem, per exemple, de pregunta i d'inclusió o què ens agradaria, també hem dit el mateix, nosaltres el que volem és una consulta, primer que es pugui fer, és a dir, no contemplem un escenari en el que en tot aquest procés en sortim sense una consulta. No ens valen succedanis. Ja sé que abans es parlava de que si declaracions unilaterals o que si eleccions plebiscitàries. La consulta, amb la força democràtica que té, amb la necessitat de servir de desllorigador d'una situació tan complexa en la que estem i en la que l'Estat ens arracona, no té substituts. Per tant, no ens imaginem un escenari en el que la consulta no es faci. Que és difícil i complex? Home, tenim un Estat que quan no és el governador del Banc d'Espanya és igual, és el comissari europeu, que van llançant missatges de que això que s'executi, que què estem fent. Per tant, és evident que és complex. L'element més potent que tenim és el del 80% de la gent que ens diu que volen poder votar, que volen decidir, que volen canviar la situació que estem vivint amb l'Estat i que abans explicava. Sigui una consulta pactada amb l'Estat o no? Sí, és a dir, i la millor manera de fer-la és pactada amb l'Estat, que és el que estem intentant fer ara. Però si no? I si no, haurem d'intentar fer-la amb les millors garanties de la millor manera. Però jo no m'imagino un escenari en el que no consultem a la gent, sincerament, perquè és que el que anem a fer és molt gros, que és dir-li a l'Estat, escolti, el marc actual, que és la Constitució i l'Estatut que vostès van retallar, no ens serveix, i en volem un altre. I les forces polítiques que estem en el Parlament no tenim una altra força per saltar-nos aquest marc que no sigui el de la força democràtica, i això s'aconsegueix amb una consulta. I quan tinguem un sí majoritari, que és el que jo m'imagino en una consulta, direm, miri, ho veu, hi ha una majoria de la gent a Catalunya que vol canviar aquesta situació. Però quins mecanismes per fer una consulta que no sigui dins dels que ja estan explicats i explorats, i el 150.2, la via de cessió de competències per organitzar-la en seria un, quins altres tenim perquè a efectes de reconeixement internacional una consulta d'aquest tipus tingui efectes? Doncs miri, el primer és el que hem de poder fer o decidir aquests dies o aquestes setmanes, que és anar al Congrés i dir-li, miri, el Parlament de Catalunya, de forma majoritària, li demana que ens traspassi la competència per fer un referèndum, perquè el referèndum que volem fer és sobre el dret a decidir. I vostè, Estat, que sap que això jurídicament és possible, perquè li estem demanant per la via constitucional, i per tant vostè ho pot fer, no hi ha cap impediment jurídic per això, digui'ns si ens traspassa aquesta competència. Previsiblement l'Estat no ho vol fer, hem sentit per activa i per passiva... Tant si és una proposició de llei com si és una proposició no de llei, senyora Camats. Exacte, és a dir, la fórmula que triem
fins i tot sent un instrument perfectament legal i constitucional, que és la de la cessió d'una competència, fins i tot havent-ho posat en l'Estatut en el seu moment, no? I per tant tenint l'aval en aquest cas del PSC i del PSOE en el moment en el que van dir sí, entre les possibles competències que es poden traspassar a Catalunya hi ha la de celebrar referèndums. Doncs ara és previsible que ens neguin la possibilitat, no?, de tenir aquesta competència i fer el referèndum. Però ho hem de fer i hem d'anar i fer aquesta petició, que és la que han fet altres, per exemple, és la que han fet a Escòcia, no? I allà s'han posat d'acord per transferir-ho i per fer-lo. Nosaltres previsiblement ens diran que no. Escolta, ja hem acumulat una raó més, no? Ja és legítim que aleshores diguem que hem de fer un pas més. I per tant... Però quin és aquest pas més? Miri, en el Parlament de Catalunya tenim una llei que l'estem elaborant, que és la llei de consultes. Aquest pot ser un instrument. Per exemple, anem a veure-ho, si pot ser un instrument vàlid, i si no, escolti, la Generalitat té competències en matèria de consultes perquè ho diu l'Estatut, article 122, amb llei o sense llei de consultes, la Generalitat és competent en matèria de consultes. És l'instrument ideal? No, clar, jo vull una consulta pactada amb l'Estat perquè aleshores obligui a les parts, no són vinculants, però és evident que hi ha una obligació política i ètica després d'un referèndum. Si no pot ser el referèndum, doncs haurem de mirar si pot ser una consulta. Però, insisteixo, no m'imagino avançar en aquest procés sense la legitimitat que suposa que la gent digui que realment vol saltar-se la situació vigent, no? La situació en la que, escolti, si és el FLA o si és la llei verd o si és el finançament, hem de viure amb aquest all al cor d'una certa, ja no només preocupació, sinó indignitat. Doncs des d'Iniciativa el que estem treballant precisament és per això, perquè aquesta consulta sigui possible, primer, i sobretot perquè ens permeti l'endemà avançar i saltar-nos aquesta situació que vivim. I la pregunta és, vol que Catalunya sigui un estat independent? I la pregunta és aquella que ens permeti fer la consulta, sincerament, i que ens permeti saltar aquesta situació. I la pregunta bona serà la que ens posi d'acord a tots. És que no hi ha més. A mi em servirà qualsevol que ens posi d'acord a tots, que ens permeti aquest sí majoritari de tota aquella gent que avui des de posicions diferents, no? I a Iniciativa vostè ho deia, ho vivim i ho coneixem i probablement com el nostre partit, n'hi haurà d'altres, però som un reflex bastant real del que és la societat catalana. Hi ha una gran majoria, i és majoritari o és gairebé unànim, aquells que volem una situació diferent, no? Saltar-nos, canviar, ara es diu l'estatus quo, és igual, aquesta situació de relació amb Espanya que és d'inferioritat, de supeditació, que no ens permet el control sobre els nostres recursos, que no ens deixa marge quan l'Estat incompleix, per tant és evident que això ho volem canviar, i n'hi ha alguns que ho volen fer amb una proposta federal i alguns que ho volen fer des d'una proposta independentista. Però ser un estat independent és el que permetria després decidir si et federes, et confederes o no, diguéssim, El problema és la paraula estat independent a dins de la pregunta, senyora Camats. Aquest és el punt de conflicte, que no ens atrevim a dir-ho clar? No, jo crec que el problema no és una paraula o no és una pregunta, insisteixo. El problema és que ens hem de poder posar d'acord perquè tota aquella gent que avui, per exemple, des del federalisme ha entès que només és possible un pacte federal si hi ha consulta i, per tant, si hi ha dret a decidir, se sentin inclosos en el sí a la consulta i que se sentin inclosos al costat de la gent que vol un procés cap a la independència. Per tant, si aconseguim una fórmula inclusiva en aquest sentit, en què tots aquells que estem d'acord en canviar la situació actual sumem, escolti, això, aquí no ens paren. I llavors vostè creu que vol que Catalunya sigui un estat independent és excloent, no inclusiva? Jo el que crec és que la bona pregunta és, insisteixo, aquella que socialment, políticament, ens posem d'acord que reflexa tot això. I probablement no només té a veure amb la pregunta, sinó amb la interpretació que hi donem, amb el consens amb el que la construïm. És a dir, una pregunta o una consulta, amb data, pregunta, via i entorn, per dir-ho així, que tingui l'aval, com té ara, d'un partit com Convergència i Unió i Esquerra Republicana, d'Iniciativa i Esquerra Unida i de la CUP, i que té un aval majoritari social, doncs té una força, si ho decidim, si ho pactem, si ho proposem conjuntament, escolti, que els hi costa molt desmuntar-ho i per això estem aguantant. I el bé a preservar en aquests moments, com altres moments en la història de Catalunya, és aquesta unitat. I jo, sincerament,
ja sé que a vegades ens diuen això, és que no us mulleu, o si l'ambigüitat i no sé què. Escolti, nosaltres som un partit que clarament ens proposem com a alternativa a qui avui està governant a Catalunya. Nosaltres som antagonistes ideològics i en les polítiques del senyor Mas, dia a dia en tots i cada un dels aspectes, perquè tenim models socials i econòmics diferents. L'altre dia ens ho deia el senyor Mas-Colell. Però en canvi no els incomoda que estigui ell liderant aquest procés. I en canvi, el que insisteixo, no? I el que volia dir, i en canvi hem entès que per aquest procés o ho fem conjuntament, o ho fem des dels que estan anant al govern i a l'oposició, i ho fem representant aquesta majoria de la població, o no ens en sortim com a país. Aquest és el nostre, és la nostra full de ruta. Aquest matí hi ha Junta de Portaveus. Què va passar ahir la nit que faci que Esquerra digui no cal que venim al ple a debatre com traspassar, com demanar-li a l'Estat que traspassi competències a través del 150.2, aquest escull d'iniciativa demana proposta de llei i ells demanen proposta no de llei, i sembla que aquí hi ha una qüestió tècnica. No debatem això fins que no tinguem la pregunta pactada. Què va passar ahir la nit que Dolors Camats ens pugui explicar que faci que Esquerra hagi fet aquest moviment? No, jo i la nit no crec que passi res, sincerament. No ho sé. No, el que hi ha és... Ens hem posat d'acord en una cosa que és el més complicat, no? I que, des d'Iniciativa dèiem des de fa un any, de dir, escolta, hem d'optar per la via legal d'entrada. I amb més insistència ho vam dir quan el PSC ens va portar una resolució en el Parlament que deia la consulta només pot ser o ha de ser legal i pactada amb l'Estat. I vam dir d'acord, i de fet ho vam votar tots. I per tant nosaltres insistíem en que precisament, no? I avalant el que el PSC deia, doncs anem a fer la petició de consulta legal. Hi havia reticències, no tothom ho veia, finalment ens vam posar d'acord en això, que és el difícil. Per demanar la via legal teníem diverses opcions, no? El Consell de Transició Nacional en donava 5 de vies possibles. Comenceu primer Catalunya, ens deia el senyor Carles Viver i Pissoner, i vam dir, no, escolta, anirem primer a l'Estat a demanar-ho, no? I si no, després ja veurem què fem a Catalunya. Ens hem posat, per tant, d'acord en allò que també és difícil, que és trobar la via, que hem dit, no, anem a demanar, via l'article 150.2 de la Constitució, que ens passin poder fer el referèndum. Hagués pogut ser llei orgànica, hagués pogut ser canvi constitucional. Hem triat la via, que també és el més difícil. O sigui, jo no tinc cap dubte que d'aquí a les propers dies o setmanes trobarem la manera de fer-ho tècnicament, no? Que és que saber com això arriba al Congrés. Nosaltres som partidaris de fer-ho de totes les maneres possibles, que és sobretot sortint des del Parlament, perquè es vegi clar que és una petició del poble de Catalunya, no? Que és la sobirania està en el Parlament, per tant el poble de Catalunya vol aquesta transferència, ho diu el Parlament, com que això no ens garanteix que tinguem aquest debat en el Congrés en el primer trimestre, perquè pot ser que el calendari se n'anés més enllà i no és raonable pensar que hem d'anar a l'octubre a esperar-nos, doncs aleshores ja estem d'acord en garantir que aquest debat es fa el mes de febrer, que és probablement quan comença el proper període de sessions, quan el podríem tenir. I per fer que això es faci al febrer, doncs una bona manera és que s'entri en el Congrés també per part dels grups que estan a Madrid o dels diputats que estan a Madrid. Bé, jo crec que trobarem la manera entre Esquerra, Convergència i fins i tot la CUP, que això també ho avala, per trobar quin és el millor sistema. Si ens hem posat d'acord en el que és més difícil i més polític, els detalls els trobarem. Però alguna cosa deu passar, senyora Camats, quan Esquerra diu no, escolta, un moment, parem màquines i aquest ple del 4 de desembre, que s'havia també de visualitzar què passava dins del PSC, si aquells crítics votaven a favor de l'opció de demanar competències del 150.2 i totes les forces que havien donat suport hi anaven, doncs això es demora. Ens faran passar els torrons enmig de les seves discussions sobre la pregunta? Miri, jo espero que... Perquè aquests serien uns Nadals que potser tots els farien més difícils de digerir, diguéssim. Jo espero que... Jo no contemplo una situació en la que en això sincerament no ens puguem posar d'acord en la via, en la pregunta, en el... Com a mínim el nostre punt de partida és, insisteixo, en que la força que ens dona ara que ho fem tots junts és la que hem de preservar. Però per això li demana Mas que posi una pregunta damunt la taula, no? Perquè creu que entre els partits sols no se'n sortiran. No és només en els partits. Jo crec que hem de fer l'exercici. Abans explicava el que suposa per Iniciativa, no? En aquests moments formar part de...
està en el procés, no? Precisament amb la nostra alternativa política, no? Que en aquest cas és Convergència i Unió. Jo crec que tots hem de fer aquest esforç de cedir, de dir, escolti, a mi m'agradaria si ho fes sol, però ho estem fent entre tots, i per tant no tothom abocar el seu projecte polític o la seva voluntat no anem a fer una pregunta que sigui l'eslògan de campanya de cadascú, que a vegades ho sembla, no? Miri, la meva pregunta per les meves eleccions o pel meu eslògan de campanya seria aquesta. No anem a fer això, perquè això ja ho fem cadascun als nostres programes electorals. Anem a fer allò que conjuntament pot garantir que la consulta es faci i que, a més, l'endemà de la consulta ens garanteixi un sí majoritari. I és per això que vostès no posen mai una pregunta damunt la taula. I és per això que nosaltres no volem cremar preguntes i el que hem posat és un criteri, uns criteris molt clars. La pregunta ha de servir per trencar, per començar una nova etapa, per iniciar un nou... Per tant, ha de tenir aquesta idea de ruptura i alhora ha de ser inclusiva en el sentit de que aquells qui estem defensant una nova etapa o una nova relació amb l'Estat, sigui des de models diferents, se sentin inclosos en aquesta pregunta. Sí, que vol que Catalunya sigui un estat propi li serviria millor que vol que Catalunya sigui un estat independent. I el que li he dit abans, em servirà qualsevol pregunta que des de tots aquells que volem aquesta nova situació s'hi sentin inclosos, reconeguts i que puguem explicar conjuntament. Al final, les paraules tenen el valor que tenen, però és com les expliquem. I aquella que entre tots trobem vàlida serà la bona. Dolors Camats, que vagi molt bé, segur que tindrem moltes ocasions per tornar a parlar i per analitzar i també abordar altres qüestions que també ens ocupen cada dia. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.